Ué! Hola! Sóc Xavi Castillo, el joglar, el bufó! Avui encetem la tercera temporada de Un País de Llibre. Anirem per tot arreu del País Valencià buscant rondalles. Eixes rondalles que ens contaven els nostres avis. I parlarem amb especialistes. I farem seccions i reportatges. I tindrem curtmetratges. Ens ho passarem d'allò més bé contant rondalles, amics. Un moment! Però per fer este programa, això no s'haguera pogut fer sense la inestimable col·laboració d'uns presentadors de luxe. Els xiquets i les xiquetes de les Escoles Valencianes! Voleu, voleu? Sí? En breu començarà Un País de Llibre, Un País de Rondalles! Safor és una comarca del centre del País Valencià. Les seues dues ciutats més grans són Gandia, capital de la comarca i epicentre del turisme de platja, i Oliva, la millor ciutat del món, almenys per a nosaltres, que és la nostra. L'encant de la Safor resideix en el seu paisatge, un interior muntanyós replet d'altes serres situades a poca distància de la mar i un litoral caracteritzat dels seus horts, els seus camps de taronges i les seues platges. Alguns clàssics de la nostra literatura, com Ausias Marc, Joanot Martorell i Joan Roís de Corella, van néixer en aquesta comarca. Efectivament, i estic encantadíssim, mira! Ui, per estrenar-se, estem en el Col·legi Verge dels Desemparats, en Oliva. Anem a contar una rondalla de bruixes. Bruixes i geperuts. A què pareix que estigui cagant? Tradició oral. I va principalment dirigit per als més menuts de la casa. A més, el plató del programa és itinerant. Viatge pel País Valencià. Per això, cada vegada els presentadors i reporters són diferents. Avui el plató està en el Col·legi Públic Verge dels Desemparats. A nosaltres tres ens toca donar pas a la secció Experts en Rondalles. Oh, yeah! Ui, aquesta secció és especial! Oh, yeah! Xavi va entrevistar els nostres mestres que van escriure un llibre de rondalles que es diu Dotzena i mitja de rondalles del Pinet. Quina entrevista! Oh, yeah! Així estem! Com ja sabeu, anirem buscant rondalles per tot arreu del País Valencià. Però avui
Tenim la sort d'estar en el Col·legi Públic Verge dels Desemparats, en Oliva. Estem en Oliva. I així, en este col·legi, han fet una edició. Han publicat un recull de rondalles. Això és estupendo, perquè, mira, tenim així dotzena i mitja de llegendes del Pinet. Són llegendes, rondalles, d'Oliva. I avui ens parlarà d'això una persona que sap molt bé com es va fer este llibre. Així tenim a... Vineu, acompanyeu-me, acompanyeu-me. Estem així en el col·legi amb Joana, la mestra de música. Joana, què tal, com estàs? Moltes gràcies per, no sé, per informar-nos, per estar nosaltres en un país de llibre, un país de rondalles. Moltes gràcies. De què va el llibre, este? A veure, com va sorgir la idea d'editar este llibre? Hi ha un personatge, un gran sabedor del poble d'Oliva, la seva cultura, que li diuen Domènec. Qui és este? Domènec Morell Fullana. Domènec va vindre a l'escola perquè volia que si l'escola podia ajudar-lo a editar uns reculls que tenia, que havia fet ell. Els xiquets van il·lustrar, com pots observar, totes les llegendes. Llegendes il·lustrades pels mateixos xiquets. I després van fer la presentació al Teatre Olímpia, sí, on van fer, mira, per exemple, jo com a mestra de música vam agafar el geperut del Pinet i vam posar música a les bruixes, amb violins, així fent tot molt tètric. Va estar xulo. A mi m'ha fet il·lusió, perquè la primera és la del geperut del Pinet, i dic, xe, geperut del Pinet és la mateixa història que Enric Valor va replegar amb el nom de l'envejós d'Alcalà, la història de dos moros geperuts que estaven allí cultivant el seu hortet. Mira, nosaltres tenim un hort. Teniu un hort, Un hort ecològic. Ah, sí? Vine, te l'ensenyaré. Yeah, anem a veure l'hortet. Anem. Yeah! Anem a l'hortet! Menú del dia. Un bon plat d'abecedari. Fa molt bona digestió. Desembussa el sil·labari, desperta la cançó. 4 L's geminades. Un poquet de fum volat. 5 o 6 vells de doble. No és sense trencar. I si encara teniu gana, sempre us puc recomanar. Una eina castellana, però costa d'empassar. Saps del mestre Enric Soler i Godes? Va néixer a Castelló l'any 1903. També era escriptor i poeta i pedagog. En quina època va viure? Això era abans de la guerra. Tu saps que la guerra va començar el 36. Estava de mestre a Sant Joan de Moró i van conèixer la tècnica Freinet, que era un pedagog francès que treballava en el mètode de la impremta, i a ell això li va aparèixer meravellós. Aleshores va construir una impremta, els seus pares li van ajudar fent els seus textos. És un quadern escolar que va fer a Moró i els alumnes d'allí escrivien, tant en castellà com en valencià, el que els havia passat. Els dibuixos del text els feien ells. La seva influència més important va ser la tècnica Freinet a l'escola. Mon pare reparteix el correu per tots els pobles. I com va d'un lloc a un altre? En carro. Doncs mon pare té un camió que va amb gasolina per carreteres i camió. Ah, sí? Sí, transporta als pobles arena, teules, pedres i mobles. Doncs no sé jo qui arribarà abans, saps? Heu vist quines emocions? Quina passada donar vida a les històries que van escriure xiquets de la nostra edat en 1936. T'imagines que de 60 anys en una escola fan alguna cosa pareguda uns altres xiquets amb el nostre programa? Podria ser. Potser és una classe del futur. Pot ser, els professors seran virtuals. Sí, i pot ser que la classe serà tan moderna que apareixerà una nau espacial. Yeah, xiquets, esteu flipant. Anem a continuar presentant. En aquest programa tenim un espai dedicat als mestres que no són virtuals. Els entrevistem i els farem preguntes sobre la lectura per tal de transmetre la importància de llegir. Dins vídeo! Pots presentar-te? Soc Joan Palmer, soc mestre de l'Escola Desemparats i estic en infantil. Quin és el teu lloc preferit per a llegir? Doncs m'agrada llegir en qualsevol lloc, però sobretot o en el llit o en el silló.
I tu, quan eres menut, quins llibres t'agradaven llegir? Doncs, quan era menut, el que més m'agradava era els llibres d'aventures. I ara, quina classe de llibre t'agrada llegir? M'agrada llegir un poc de tot, però el que més m'agrada és la novel·la històrica. Quin llibre recomanaries? Doncs, recentment hem contat en la classe un que ens agrada molt, que es diu Els llibres voladors del senyor Morris Lesmore. Per què creus que és important llegir? Sobretot perquè t'ho passes molt bé i també perquè desperta la ment, t'ensenyes noves paraules. De menut el contaven rondalles. Tampoc ho recordo molt bé, però suposo que sí, perquè a casa sempre, per exemple, han estat les rondalles d'Enric Valor, així que suposo que sí. Despullats, la sabata em va estreta, més deny em fa mal. Tiraré la sabata i aniré descalç. El jersei de llana em pica i em cau. Me llevaré, que rasca. La gorra em va gran, els ulls em tapa i no vés davant. No me la posaré i que em pegue el sol. Sabates estretes malament, jerseis que piquen per mi. Horres que no deixen veure, no vull no vull creure. Com ja heu vist, ens agrada molt llegir i esperem que a vosaltres també. En aquesta temporada tindrem un fum de llibres, entrevistes, rondalles i actuacions. Actuacions? Clar, encara no heu vist la part més teatral i rondallística del programa. I qui la fa? Doncs Xavi Castillo. Ara tu què vols? Voldria presentar jo la rondalla, que em fa molta il·lusió. Va, presenta-la. Senyors i senyores, xiquets i xiquetes, amics i amigues! Àngela! En tots vosaltres, la rondalla del nostre joglar Xavi Castillo! Soc Xavi, el joglar. Benvinguts ací al pati. Este que teniu tan xulo, que teniu un hortet i tot, un aplaudiment per al col·legi, home. Yeah! Jo no sé si ho sabeu, els joglars, anaven per ahí per les places dels pobles, a que sí? Fa molts anys, els joglars anaven contant rondalles i llegendes, Quan arribaven a una plaça, tenien que fer que la gent els prestara atenció. Per a cridar l'atenció feien soroll. Anem a fer una cosa, jo en el tamboret vaig a fer i vosaltres heu de fer hei, vale? Aguanteu. Ai, sí senyora, a veure per ací. A veure ara tots junts. I ara, els mestres. Per l'amor de Déu! Avui estem ací al Col·legi Verge dels Desemparats, el primer dels dies dedicats a un país de llibre, un país de rondalles. Un fort aplaudiment, per favor. Un matí el vell pollastre ja no va voler cantar. Les gallines estranyades. Què li passa? Van preguntar. Vell pollastre, estàs afònic? O potser t'has refredat? Ai, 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 te't feu lacònic. No estàs pas enamorat? Com que avui no has cantat, ningú no s'ha despertat. I les vaques de l'estable, per munyir, se'n s'han quedat. I els garrers de la porquera no fan res més que plorar. Perquè amb la trutxa d'esquena ja no han pogut mamar. I llavors el vell pollastre li va respondre amb dignitat. Ja sóc vell i estic cansat de cantar sense sentit. A la gent ja no li agraen cap d'un més quiquiriquis. He escainat a Alexandria fins damunt d'un baobat. I he de dir que no hi ha públic més roi que el de la ciutat.
Les matis de tot el món, n'era jo l'emperador. I ara mira quines coses han comprat despertadora. Ui! Anem a representar així, amb la vostra col·laboració, el Geperut del Pinet. Un aplaudiment, per favor! Coneixeu la llegenda del Geperut del Pinet? M'ajudareu a contar-la o què? Diu així. Al terme d'Oliva hi ha un camí vora la població anomenat Camí de les Bruixes. Estes, senyores i senyors, és una història de bruixes. Voleu veure una bruixa? Sí. Segur? Ara sóc Xavi. És una bruixa, amb berrugues. És la història de l'encontre. Anem a deixar la bruixa un moment. Així tenim la bruixa. Hey! Ara ja no me la puc posar. En aquest lloc, en el camí de les bruixes, estava el pont de les bruixes, que estava sobre el riu Alfadalí. Heu anat al riu Alfadalí? Sí! Jo no. Era un pont molt menut on les bruixes es podien amagar convertint-se en micos. Les bruixes se convertien en micos. Què són micos? Un mico és un mono. Heu fet alguna volta de mono? Sí! Vale. Atenció! Vora el pont hi havia uns garrofers grans i molt vells que tenien les soques buides. Era eixe lloc el centre de reunió de totes les bruixes de les comarques. Atenció! De la Safora i la Marina Alta. Allí acudien les bruixes de Dènia. Un aplaudiment, home! De Xàbia! De Benissa! De Murla! De Pego! Del Canalí! D'Orba! De la Font d'en Carròs! De Gandia! De Xeresa! I d'Oliva! I d'Oliva! Sí! Es reunien en el camí de les bruixes en la nit de Sant Joan. I vora eixe pont, les bruixes encenien foguedes. Oh! Ballaven i cantaven. Però una nit va aparèixer per allí, per aquell camí, perquè aquell camí era un poc perillós, a que sí? Eh? Una nit va aparèixer per el camí. Qui va aparèixer aquí? Pregunteu-me aquí. Va aparèixer un geperut que nosaltres anem a dir-li Andreu, vale? Andreu! A veure... A veure... Hola, a classe! Li deien Andreu, digueu-li hola! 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 A mi em diuen Andreu! Adeu! Adeu no, Andreu! Tinc una gepa tan gran que em pesa molt cap arrere i tinc que anar aixina corrent cap avant. Mira, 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 mira. Veus, veus, mira, la gepa fa aixina i jo cap avant. Con la malla castanya. Me'n vaig a casa, però per arribar més pront, agafaré un camí més curt, sabeu per a on? Per el camí de les bruixes. Per el camí de les bruixes, però jo... Jo no he vist mai ninguna bruixa, que no? Senyores i senyors, el que no sabia Andreu és que sí que existien les bruixes, que sí? Així que... Això és la part més delicada de totes. Necessite... Això és la part més delicada. Vine així. Un aplaudiment per a ell, home! Tu també. A veure per així...
Vine per ací, molt bé. Vosaltres m'ajudareu a fer de bruixes o què? Sí o no? Cinc bruixes i necessitem a... Posa-te-la, Xina, Xina. Xina, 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 molt bé. Xina. Vine ací, vine ací. Molt bé, vine ací. Ara tenim les bruixes. Per tu, Ixa, molt bé, molt bé. Tu, esta. Vine. Cuidant les ulleres, eh? Veniu ací, les bruixes. A veure, les bruixes feu. Les bruixes, per assustar a la gent, sempre estaven fent molt de soroll. Xec, xec. Molt bé. Tu, Ixina. Ixina. Les bruixes! Armeu jaleo! Amagueu-se darrere d'aquestes muntanyes. A veure, anem cap allà. No, ara tens que dir. Oh, se m'ha fet de nit. Se m'ha fet... Molt bé! Un aplaudiment, home! Vas dir, tallaré camí pel camí de les bruixes. Digues, me n'aniré pel camí de les bruixes. Dis-ho. Tallaré camí... Va. No, no, era tu. Com era tan xulito, va tindre el que es mereixia. Li van aparèixer les bruixes, apareixeu les bruixes, vinga! Ah. I quan van aparèixer les bruixes, Andreu se va amagar darrere els matolls. Amagat ahí. Andreu, trau el cap. I en aquest moment les bruixes van cantar. Dilluns, dimarts i dimecres, tres. Dilluns, dilluns, dimarts i dimecres, tots, tots. Dimarts i dimecres, tres. Atenció, quan la tonaeta estava repetint-se, aleshores Andreu va treure el cap i va cantar dijous, divendres i dissabte, sis. Digues. Dijous, divendres i dissabte, sis. Molt bé, a veure. Dilluns, dimarts i dimecres, tres. I tu? Dijous. Dijous, divendres. I dissabte. Dissabte. I quan dius sis? Sis. Les bruixes ho van fer. Andreu va fer. Andreu es va cagar damunt. A veure. Veure, això sí que ho fa bé, eh? Ara vine així. No! Agenolla't ahir, no! Perquè les bruixes li pegaven voltes. Pegueu-li voltes, pegueu-li voltes. Feu-li por. Ah. Les bruixes se van col·locar així i van fer com un conjur. Sabeu el que és un conjur? Això que fan les bruixes, que fan? Setge jutges d'un jutjat. A veure, digueu. Setge jutges d'un jutjat. Mengen fetge d'un penjat. Mengen fetge d'un penjat. Molt bé. A veure, feu. Tu, xilla, xilla, xilla. Li van llevar, a veure, tira els braços cap arrere, tira els braços cap arrere i raca. Li van llevar la gepa. I tu... Tu te'n vas anar corrent. Oh, auxili! Un aplaudiment per a ell. Un vampir de Transilvània va deixar de tenir pa. I de tan xuclat que estava, un matí caigué malalt. Té anèmia, digue el metge, que quan fa que no ha menjat? 4 segles i 2 anys. El vampir va contestar, ui, vostè està molt malalt? Respongue el metge espantat. Han de fer-li ben de pressa una transfusió de sang. El vampir se'l va mirar amb els ulls esbatanats i llavors li va respondre, veient créixer els seus ullals. Senyor metge, no em fa falta. Que el remei, jo sé quin és. Us faré un mos en el coll i ben bo em posaré. Andreu, tu vas arribar a casa, tu no sabies el que t'havia passat, perquè t'havien fet mal
però tu notaves simplement que t'havien arrapat. Ai, tu dius, ah, ah, tu dius, ai, cou, cou. Ara, vine així, vine així. Quan va arribar a casa li va dir, Maria, Maria! Maria, que unes bruixes m'han arrapat! Mare! I tu li dius, Andreu! I pegues la volta i dius, Andreu! Andreu! I di-li, ja no tens llepa! Ja no tens llepa! O sigui, que acaben d'arrapar el teu home i tu te descollones? Dili, Andreu, ja no tens llepa! I vos doneu un abraç, un abraç. No. Sí! I ara, no, però ara ja no, ja no vaig a fer res. El cas és que les bruixes li havien llevat la llepa i així ell va poder plantar-se, així no com estàs tu, molt bé. I se'n van anar a veure un partit del Real Madrid. Ara, correu cap a casa, molt bé. Andreu, espera, que no s'ha acabat, que no me'n recordava. Però hi havia un amic, on està? Hi havia un amic que li deien... Com el diuen? Un amic d'Andreu que li deien Unai, vale? La diferència és que Unai era un amic ric que tenia. Tu també? Camina un poquet de geperut, així agacha't un poquet. Un aplaudiment per a ell, home. Sí. Unai, al vore que Andreu li havien llevat la gepa, quan tu tenies el mateix problema, tu vas dir... Fes així. Molt bé. A veure, Unai, pregunta-li. Andreu, què t'ha passat? Andreu, què t'ha passat? I tu, unes bruixes. Diu, però si ja no tens llepa. Sí, i llavors tu li dius, és que estaven cantant dilluns, dimarts i dimecres 3. Quan jo vaig cantar dijous, divendres i dissabte 6, les bruixes em van llevar la llepa i ara, pues, estic, mira, estic con mis zapatitos nuevos. I tu, moltes gràcies, Andreu. Andreu se'n va al lloc, un aplaudiment per a ell. Mireu, Unai. Unai era xeperú, però era molt envejosa, que sí? I tu vas dir, fes aixina. Ara faré una cosa. Aniré al camí de les bruixes. M'amagaré. I quan les bruixes canten... Jo ho faré més encara. Jo acabaré la cançó. I diré, i diumenge 7. Que era el que li falta a la cançó, que sí? Sí. Este, que també era envejós i era molt xulito. Se va amagar darrere els matolls. Amaga't així darrere. Ahí darrere, aguanta. Ahí. Vale? En eixe moment, a les 12 de la nit, altra volta en el mateix lloc del pont que n'hi ha així propet, va aparèixer. Les bruixes, i sí! Pegant voltes, vinga, va! Són les bruixes. Són les bruixes de gimnàstica. Canteu altra volta, vinga, va! Dilluns, dimarts i dimecres 3, dijous, divendres i dissabte 6, vinga! Dilluns, dimarts i dimecres 3, dijous, divendres i dissabte 6, però pegant voltetes! A veure, dilluns... I en eixe moment, Unai va treure el cap i va dir... I diumenge 7. I tot és... Ah, a per ell! Agarreu-lo! El van agarrar, mireu-lo per la llepa. Unai estava dient, aginolla't ahí un poquet. Unai estava dient, ai, pegueu-li la gepa. Són bruixes formaletes. Són les bruixes amables d'Oliva. Vine així tu, així al meu costat. Unai va dir, bueno, val la pena el mal que m'estan fent? Si així, en lleven la gepa. Arrapeu-li la gepa. I les bruixes el que van fer és agafar la gepa que li havien llevat
Andreu, vine pa que sí, vine, feu. Però teniu que fer més de bruixa, eh? Més. I de forma màgica van fer... Li van clavar la gepa a l'altre i que... Poseu-li-la ahí al costat. I alça't, Unai, molt bé. Li van pegar voltes perquè es marejara i el van deixar caminant cap al poble. Vés-te'n cap al poble. Les bruixes van... Se'n van anar. Un aplaudiment per a les bruixes. Fes així. Unai va dir... Va arribar al poble i va dir... Ja no tinc gepa! Ja no tinc gepa! Amor meu, amor meu! Perquè ell també estava casat en aquella professina. Unai, tu com el diuen? Erika, Unai i Erika! És un conte internacional! És un conte escandinavo! Erika, tu digues, què t'ha passat, amor meu? No? Què t'ha passat, tio Chungo? Què t'ha passat, tio Chungo? I tu digues, les bruixes que m'han llevat la gepa, digues. Que les bruixes m'han llevat la gepa. I tu, fes-li així una miraeta, pega-li una miraeta, i li digues, però seràs inútil! Però seràs inútil! Di-li, el que han fet és posar-te un altre! El que t'han fet és posar-te un altre! I a més t'han allargat el nas! I t'han doblat les cames, tu fes aixina. I t'han doblat les cames! I di-li, estàs desficaciat! Estàs desficaciat! Desficaciat! I tu... No! No! Senyores i senyors! I així és com li van ficar una altra gepa per culpa de l'enveja d'Unai. El conte de les bruixes i els geperuts. Un aplaudiment, vinga! Moltes gràcies. Ja està, moltes gràcies. Un aplaudiment per a Unai, que ho va fer molt bé. Gràcies. Molt bé. Fora les màscares, deixeu-les ahir. Molt bé. Ahí, ahí.